d'aquells amants que s'estimaren en els peus. Marta Cuesta, Carles Grimal i el resto de Matrioska presentan este viernes Perfectes Inmortals, el primer disco de esta nueva banda, y lo hacen en casa ante su público, lo que supone todo un reto tras varios años de un intenso trabajo. Ho fem a casa nostra i això sempre imposa un poc de respecte. Ens preocupa que després de tant d'anys, de tant de temps de fer feina, no ens pegui un poc de depressió postpart, no? Hagi acabat la presentació, però confiem de tenir noves dates i poder fer una petita gira arreu de Mallorca per presentar el nostre disc. Un espectáculo que dará comienzo a las 8 de la tarde en el Teatro de Mónaco y que pretende convertirse en el pistoletazo de salida para una banda cuyos integrantes cuentan ya con una dilatada experiencia en el panorama musical del archipiélago. 6 músics implicats en su disc, 6 músics que han fet molta de feina per poder defensar amb orgull i amb honestitat les cançons, i a part dels músics trobarem la veu carismàtica i amb molta senzillesa de la Marta. El disco se grabó durante el pasado invierno y ha contado con la participación de Juanjo Tur en las mezclas, Biel Ferrer en la batería y Jaume Llodrà al bajo y el contrabajo. Som en Carles Grimalt, som un dels components de Matrioska i vos convidem a totes i a tots a venir aquest divendres a les 8 del capvespre al Teatre de Mónaco a la presentació del nostre primer disc, Perfectes Immortals. Vos esperem. No té més dubtes, no sap què és el que passarà. Ja no té por, mirada en van, respira fons. Un món millor serà.